Hola, soc en Lluís i soc professor de CEN de l'especialitat d'Educació Primària. Vaig escollir CEN perquè era un referent dintre del món de les oposicions. A CEN trobaràs un formador que serà el teu referent, serà la teva ajuda i el teu suport. I aquestes són les claus que a tu et permetran treure la teva plaça. L'acompanyament, la perseverància i un ambient de treball. La clau per aconseguir la plaça és presentar un bon material, estar segur del que estàs dient i sobretot tu has de creure i tu has de fer teu, perquè si tu estàs convençut del que dius, el tribunal es convencerà també. A CEN es fa servir una metodologia que és molt rigorosa amb els terminis i rigorosa amb els temps. Has d'estar preparat, has de dedicar força temps i sobretot has de tenir moltes ganes d'obtenir la plaça i de ser el millor. Per contestar el cas pràctic és imprescindible que estiguis en contacte en tots els casos possibles que pots trobar-te. Són molts, sí, però amb el material adequat, el material que et proporciona l'acadèmia, tindràs una gran varietat de casuístiques. Quan més en coneguis millor, perquè això és la clau per donar resposta a cadascuna de les dificultats que puguin sortir en un cas pràctic. El que ha trobat a l'acadèmia CEN, diferent d'altres acadèmies, d'altres centres, és l'experiència de molts anys i la resposta a molts dubtes que tens quan comences aquest procés. Dona seguretat i dona molta confiança. I aquests són els valors bàsics que fa que CEN sigui un centre de referència.